Molt bon dia, 5 de juny, són les 7 del matí. Ahir us parlava de les ajudes directes que ha fet l'Ajuntament aplicant una taxa zero a l'ampliació i ocupació de la via pública per part de bars, restaurants i comerços. Avui us amplio informació en l'àmbit social. L'Ajuntament ha triplicat les ajudes en emergències socials aquests dies i també aportarà 34.000 euros a la compra d'aliments que s'afegeixen als que ja havíem aportat i farà un total de 80.000 euros en compra d'aliments i subvencions a Càritas per tots els conceptes, que és l'aportació més gran que ha fet l'Ajuntament mai en aquest àmbit. Crec que és important que també tingueu aquesta informació. Informar-vos, a més, que en l'àmbit social també estem treballant per generar plans d'ocupació, o sigui, generar llocs de feina a l'Ajuntament, i que veureu que anem informant a les properes setmanes per implementar-los ben aviat, que ben aviat estaran en marxa per la gent que necessiteu treballar i que us pugueu apuntar per accedir a aquests plans d'ocupació. En un altre àmbit de coses, també dir-vos que canvien els horaris d'obertura dels jardins del monestir, que passen a obrir des de les 4 a les 8 del vespre els dissabtes i diumenges. I també informar-vos que estem treballant per poder obrir el Parc de les Eres, que aviat estarà ben obert i que calculo que entre dilluns i dimarts ja podreu accedir-hi a passejar. També informar-vos que avui divendres s'inaugura una exposició en l'antic edifici de l'Hospital, una exposició dedicada a la sardana, que, com sabeu, aquest any érem capitalitat de la sardana, que tots els actes de la capitalitat de la sardana s'han passat a l'any 2021, a l'any que ve, però aquesta exposició, que ja estava preparada i es va haver de suspendre just a l'inici de la pandèmia, es va haver de suspendre l'obertura, avui s'inaugura, avui s'obre i ja la podreu visitar avui a la tarda i durant tot el cap de setmana. D'acord? Doncs fins aquí les informacions d'avui. Recordeu que és divendres i ens tornarem a veure dilluns. Desitjar-vos que passeu tots un bon cap de setmana. Fins dilluns.